l'atenció que han fet amb aquesta defensora i principalment per l'atenció prestada en el dia a dia, en el bon tracte que sempre em donen, que és també imprescindible perquè aquesta defensora obtingui fruit de la seva gestió. En els batlles, en els regidors, per l'interès demostrat en la resolució dels expedients presentats, ja siguin favorables o no a les pretensions de la persona que ho presenta. I agraeix també d'una manera molt especial la confiança de tantes persones que han passat per la institució de la defensora per fer-la útil i ajudar-nos a que aquesta tasca de millorar el funcionament de l'administració local i també a millorar la qualitat de vida dels calvianers i les calvianeres del municipi. Gràcies. Moltes gràcies, Xisco, moltes gràcies, defensora. Senyor Rodríguez. Gràcies, senyor Valde. Senyora Francisca Mascaró, enhorabona. Enhorabona per aquesta memòria que hem trobat en el plenari. En primer lloc, pel propi format de la memòria, perquè ja és molt més àgil la consulta de les dades i també la pròpia adaptació a un servei de tota la memòria. Per tant, enhorabona pel model, però enhorabona sobretot per la feina que ha fet enguany i per la concepció que té vostè d'aquest servei de defensor del ciutadà i del turista com un servei de mediació. La pròpia idea de mediar, d'intentar poder fer arribar a dues parts en conflicte a un acord, creiem els socialistes que és una bona visió de la funció de la defensora del ciutadà i del turista. I aquesta és la manera que vostè ens ha comentat en la que intenta resoldre els conflictes que li presenta. I també fer-se ressò també de les queixes i de les dificultats que la crisi genera als ciutadans, malgrat no siguin de la seva competència, intentar resoldre perquè no tenen relació directa amb la pròpia administració municipal. Però està molt bé que el ciutadà pugui tenir cara i ulls una funcionària, una representant de l'administració municipal per tal d'escoltar de manera activa els seus problemes i per tant reduir així el to del conflicte, que és el que normalment sol ocorrir quan una persona té la possibilitat de comentar el problema i de que qualque persona li pugui escoltar. Per tant, aquesta escolta activa entenem que és també molt apropiada per la tasca que vostè realitza. A més, les recomanacions trobem també que són molt oportunes. D'una banda, la recomanació d'intentar entre tots que la seva tasca pugui ser més coneguda en el municipi per tal que tots els ciutadans i ciutadanes puguin entendre perfectament que tenen a la seva disposició la figura de la seva defensora. Per tant, estendre aquest coneixement de la figura de la defensora serà una de les tasques que penso que des d'aquesta administració s'haurà d'insistir. També les recomanacions d'insistir en una vessant educativa de la seva actuació, poder arribar als nostres joves de la mà d'organitzacions com Amnistia Internacional o altres organitzacions per tal de xerrar de drets humans i per tal de xerrar de justícia social, penso que és una molt bona línia també d'actuació. I en darrer lloc, les dues, abans una advertència que ha fet i que crec que ens ha de dur també a la reflexió d'aquesta administració de la mala praxis administrativa d'abusar del silenci administratiu negatiu, que penso que ens ha de fer reflexionar, però també aquestes dues recomanacions que ha posat damunt la taula de la dació en pagament, amb la que estem absolutament a favor, i d'aquesta inspecció tècnica d'edificis, aquesta idea de la rehabilitació. Penso que aquesta visió social que tenen les seves recomanacions també donen aquest caràcter que ha de tenir la defensora del ciutadà i del turista i que ha canviat. Res més, donar-li enhorabona per la feina feta i desitjar-li a vostè i als seus col·laboradors i col·laboradores que continuïn sent. Moltes gràcies, senyor Rodríguez. Moltes gràcies, senyor Rodríguez. Senyor Tugores. Primer de tot, donar-te enhorabona per tota la feina realitzada durant aquest any i per la teva professionalitat que queda demostrada en totes les accions que has dut a terme i han quedat reflexades en aquest ple. Gràcies per oferir als ciutadans un tracte tan personal i propi i qualsevol que estàs oferint,
que li fa veure la relació amb aquest complex tan entramat que és l'administració, fa que tinguin una relació més propera i que sigui més fàcil per ells. Per altra banda, t'agraïm totes aquestes dades que no s'ha introduït avui aquí i que no se traten les inquietuds que tenen els ciutadans, no s'està especialitzant també l'Ajuntament de que no sé, ells i nosaltres, com destacar aquesta labor de mediadora tan important que estàs fent i recollim aquestes recomanacions que ens has fet per estudiar-les i valorar-les seriosament, ja que són valoracions, recomanacions, sempre en benefici dels ciutadans de canviar i trobar que són molt interessants i sobretot fer cas en aquest silenci administratiu i prendre realment mesures i estarem de molt temps. De totes maneres, resumim, moltes gràcies, Xisca, per la teva gran feina. Bueno, Xisca, defensora, ara tancaré jo la dubte que jo que vull afegir, no vull afegir ni una sola paraula del que ha dit Alfonso i Cristina, el senyor Rodríguez i els Guarés, i vull reiterar un poquet en la felicitació en aquest institut, és una figura, i sobretot perquè m'ha anat bé, que torno al discurs. El fet que darrere de tu també hi ha persones, com la Luisa, Passat o Agustí, totes les persones funcionàries de la casa. Perquè me'n recordo molt bé que quan se va debatir la teva proposta, des del nomenament aquí en aquest plenari, va ser de comú acord entre les parts que hi havia abans, fa 2 anys aquí, els partits, i va ser unànime, no? Apostant per els funcionaris d'aquesta casa. Nosaltres ja ho hem demostrat, creiem secament que els funcionaris de l'Ajuntament de Calvià i en la teva elecció no és ben més que honrar aquesta confiança que te va proposar l'equip de govern de fa un any. M'agrada molt, com deia el senyor Rodríguez, la memòria, el document en qüestió àgil, directe. Jo som un amant dels números. A pesar que els números s'interpreten, com he dit anteriorment, a pesar que els números s'interpreten, però els números signifiquen dades, i les dades és coneixement i sabidoria. I bueno, m'he quedat molt de números, però m'ha cridat l'atenció les 20 queixes que havien vengut de Santa Ponça, 11 de Sant Ferrer, 10 de Palmerola, 9 de Magaluf, bueno, en consonància, en concordància, en aquest centre de població de Guimellà, i la cultura social que hi ha aquí a Costa, quatre zones de municipis superimportants. I entanya un poquet en el fons del seu discurs, sobretot les propostes que va fa, crec que ningú des que estem aquí presents se mos escapa el fet que són propostes totalment extramunicipals, que no tenen que veure amb la nostra competència. Però jo li puc garantir que traslladaré aquestes propostes en els òrgans del meu partit. Per tant, més enllà, fer-los arribar que aquí hi ha aquestes propostes. Jo també estic totalment d'acord que són propostes que poden millorar la situació dels nostres veïnats, l'Ajuntament de Calvià té poc a dir, i té el meu compromís de que faré feina, tot i que no té res a veure amb els concejals. Les poques coses que recorren els concejals del silenci negatiu, no? Lluitar amb això, sabem que són moments en què els ciutadans, l'administrat, el damunt de tot, és que la seva administració local més propera li digui alguna cosa, i per tant crec que se mereixen respostes sempre que les tasques, la feina nos lo permetin. Y nada más, decirle que cuando usted me vino a ver a mí el otro día, me llamó poderosamente la atención la frase acuñada por Mahatma Gandhi, la desconocida, pero me gustó mucho, ¿no? Cualquier derecho que no conlleve un deber no merece la pena ser luchado por mantenerlo, ¿no? Me gustó mucho. Y desde que estoy en política, relacionándolo con esta frase, me vino a la cabeza una frase de Groucho Marx, del que yo soy un auténtico admirador, que me demuestra que usted con su forma de trabajar está en las antípodas de lo que él decía. Groucho venía a decir más o menos que la política consistía en el arte de buscar problemas, encontrarlos y aplicar soluciones más inapropiadas. Esto es lo que decía el señor Marx. Creo que usted con su trabajo marca un camino de cómo se hacen las cosas bien hechas. Así se trabaja. Gracias por lo que ha hecho desde su departamento, desde este instituto, y el Pleno de Ayuntamiento de Calvià y su municipio estamos verdaderamente orgullosos de poder contar con su trabajo. Nada más. Hombre, se lo tomo. No, gràcies. Gràcies, Alfonso.
és vera que una de les recomanacions no és competència directa de l'Ajuntament, és la nació, o sigui, és fer una moció en els òrgans de l'Estat, perquè faci alguna cosa. Però sí, la desordenança de la inspecció tècnica d'edificis, recordin que el dia 1 de juliol d'enguany se va fer aquest decret llei que dona un any a les comunitats autònomes i als ajuntaments perquè posin en marxa aquestes ordenances a fi de fer rendibilitat d'edificis i que la convivència i que la qualitat de vida dels ciutadans vagi millorant. No sé per què ben dit, però crec que hauria de recalcar. O sigui, això, tenim un any perquè els ajuntaments i les comunitats posin en marxa aquesta inspecció, aquesta ordenança d'inspecció tècnica. En quant al silenci administratiu es veia, i crec que s'hauria, amb bona voluntat entre tots, podem fer alguna cosa per contestar als ciutadans i que no siguin aquestes plantilles prefabricades que contestin el ciutadà, que moltes de vegades jo després de 40 anys, això vol dir que som bastant bé, d'estar a l'administració, moltes de vegades quan m'aduen una d'aquestes escrits ho he llegit 20 vegades perquè no ho sé on he d'anar. Per tant, sí que hi ha un esforç entre tots, menys si podem solucionar això i els ciutadans perfectament més contents. Molt bé, doncs res més. Agrair de nou les paraules de la defensora, agrair les apostes de la presència i el plenari. Moltes gràcies, bon dia.